Jornada 30 del Campionat Nacional de Lliga. El Barça fins ara amb 46 punts i 16 positius. 46 més 16. Una bona pila de punts i positius ha anat arreplegant el Futbol Club Barcelona en els seus desplaçaments i també en els partits que ha jugat a casa. Fins ara el Barça solament ha perdut dos encontres. El del passat diumenge a Alacant davant l'Hèrcules, 1-0. I també 1-0 va perdre el Futbol Club Barcelona en el camp de l'Atlético de Bilbao a Sant Mamés. Hem vist Àngel Mur, també Jaume Langa, el primer massatgista del Barça, el segon també encarregat de la salut dels jugadors. Hem vist també els homes de la banqueta, els homes que inicialment no juguen, i hem vist també com la pilota es posava en moviment. Ha començat el partit i ha estat el Barcelona el conjunt que en primer instant ha avançat la seva posició. De moment, pilota per Francis, un home que fins ara jugava en el Madrid, en el Castella, i que ha anat a parar al Valladolid durant una temporada cedit per la directiva del conjunt blanc. Aquest és en Carlos Alberto Fenó, i un porter prou conegut, fa molt de temps que juga al futbol i ho fa de porter com sempre. Avançant, tractant d'avançar el Valladolid per l'esquerra, toca la pilota Gerardo, també Víctor. Atenció a Steve Archibald, que marxa per la dreta, empaitat per Jorge en un primer instant. Gerardo ha rebut un altre cop, marxa Schuster, arribarà abans potser Rojo, que porta el genoll esquerre embenat. Rojo, que en els darrers partits doncs no es trobava massa bé, li feia mal al genoll, i avui ha sortit a jugar embenat. Avança, atenció, Mágico González, un dels jugadors amb més habilitat a l'hora de portar la pilota als peus. Fixeu-vos què és el que fa Mágico. Ha deixat la pilota endavant per Pato Llanes, és ja dins l'àrea. Ha sortit la pilota fora. Ha sortit fora davant la posició que ocupava Urruti. Urruti, que ja s'ha llançat als peus de Pato Llanes, pel que podia haver estat una jugada de perill, de força perill, davant la porteria del Barça. Víctor, a punt d'arribar en el minut 2 del partit. Víctor deixant endarrere a Jorge. Sembla ser en principi home lliure o de tant en tant encarregat del marcatge d'Archibald. Avançant Clos, l'empaita de Sánchez Valles. És a punt de centrar Paco Clos, estima més donar la pilota a Rojo. Ha posat el peu Richard, la pilota ha anat fora. S'acaba de banda doncs pel Barça, arribant al minut 2, gairebé 3, de la primera part. Aquí tenim a López, aquest home tan jove que us comentava abans, que juga a la davanter i que durant tota la lliga doncs gairebé no hi ha participat en l'equip de Fernando Redondo. Clos era a punt de centrar bé, no ha pogut fer-ho. Aquí tenim a Gerardo. Gerardo canvia a Rojo. Rojo s'endú la pilota, ben a prop d'ell era Mágico González. Avança Julio Alberto per l'esquerra, ha estat a punt de centrar. La pilota ha estat refusada per la defensa. Saca de banda altre cop pel Barça. Julio Alberto té ja la pilota a la mà. Cap al punt de penal anava Clos, més avançat s'hi trobava Archibald. Ha estat aquest qui ha tocat amb el cap, però també hi ha participat en aquesta jugada el defensa Saez del Valladolid, que ha fet anar la pilota fora del camp. Córner doncs pel Barça, el primer. Primer córner, tot just arribant al minut 3 i mig. Schuster a la dreta del porter Fenoll. Tres homes, quatre gairebé del Barça a punt de remat. Atenció, Aleixanko ha relliscat. Ha relliscat Aleixanko, i potser per això no ha pogut engaltar un fort tret que podia haver anat al fons de la xarxa. Aleixanko incorporat a la davantera per tractar de fer aquest primer gol que podia haver arribat després del córner que ha picat en Barry Schuster. Fenoy, que no té massa pressa de moment, ja ha posat per fi la pilota en joc. Avançant el Barça per l'esquerra, tractant Marcos de deixar endarrere el marcador.
Ha estat falta de l'extrem esquerre del Barça, Marcos. Tractem de saber qui és l'home que ha quedat estès al terra. Saez és ben a prop d'ell, és ajupit. S'hi apropa també el porter Fenoy. Queda interromput el joc, queda interromput el partit just en l'instant en el que arribem en el minut 4 i mig de la primera part. Saez, Francis, també Minguela, el porter Fenoy, l'àrbitre, el senyor Sánchez Arminio, prop, ben a prop del jugador del Valladolid, que és estès al terra. Marcos no sembla que li hagi fet mal ell, de fet, han caigut amb dos jugadors a terra i potser al tocar la gespa, al tocar el terreny de joc amb la cama, doncs ha rebut un cop al jugador del Valladolid. Sembla de tota manera que no ha estat res greu, res important, i que podrà continuar el partit sense canvis fins ara. Ha posat la pilota en joc Minguela. Aquí tenim a Minguela amb el braçalet de capità. Minguela ha deixat endarrere a Jorge a Francis, i Francis per l'home que ha rebut el cop, Sánchez Valles. Sánchez Valles, un dels fixes en l'alineació que presenta normalment l'entrenador Fernando Redondo. Ha tocat amb el cap Alex Anco. Miguel i també Clos ha fet possible que la pilota no sortís fora. I sembla finalment que Julio Alberto posarà ordre en aquesta jugada en la que avançava l'equip de casa. Tractava de profunditzar Julio Alberto. Lluiten López i Víctor. La pilota ha anat fora. Sacada de banda contra el Valladolid. Sacada de banda pel Barça. Archibald ha empaitat per Richard. La pilota, però, ha anat a peus de Schuster. Finalment no ha fet gairebé res Bernd Schuster. Mentre avança per la dreta Pato Yáñez, deixant endarrere en el capità Minguela. Minguela li ha tornat a Yáñez. Aleixanko tractant de que en principi Yáñez no pogués continuar la jugada, ha centrat Yáñez, però la pilota ha anat fora, com ja hem vist. Arribem en el minut 7 de la primera part, fins ara empat a 0 gols. Urruti, per l'home lliure, Aleixanko. Àlex, Migueli, Víctor, ben a prop la línia de fora. Víctor tractava de fer arribar la pilota a Clos, ha arribat abans al defensa. Juga Migueli, Migueli per Aleixanko. Julio Alberto, avançant la seva posició els homes de la defensa del Barça. Continua Julio, davant d'ell Mágico González, empaita ara, continua Julio Alberto. Ha deixat endarrere a Marcos. Avança Marcos, ho ha fet molt bé. Ha posat el peu a la fi Francis. Arriba el segon corner pel Barça. Ha estat molt bé aquesta jugada que han fet Julio Alberto i Marcos. Entre l'un i l'altre han assolit avançar la seva posició i arribar ben a prop la línia al fons i a la fi forçar el corner contra el Valladolid. Schuster, de nou a la dreta, el porter Fenoy, ha centrat. I gol, atenció, gol, atenció, gol, gol d'en Clos. Atenció, gol del Futbol Club Barcelona, minut 8 de la primera part, gol que acaba de fer Clos. Ha centrat Schuster, ben a prop del primer pal, arran de terra. I Clos, que venia des del darrere, acaba de fer gol pel Futbol Club Barcelona. Atenció, que això fa que de moment el Barça sigui ja, ara mateix, als 8 minuts de joc, campió de Lliga. Si les coses continuen d'aquesta manera, el Barça ara ja és campió de Lliga. Ha fet un gol en Paco Clos, semblava que els homes del Valladolid demanaven mà. Fixeu-vos amb el que fa Fenoy, que rep targeta groga per Fenoy, que ha fet indicacions a l'àrbitre, senyor Sánchez Arminio, indicacions prou adients que tots han entès. Li deia que havia fet gol Clos amb la mà. No ens sembla que hagi estat així. Clos s'hi ha tirat gairebé dins la porteria.
i ha entrat pilota i jugador al fons de la xarxa. Ha arribat el primer gol pel Barça, minut 8 de partit, instant en el que Klos ha fet aquest gol. Arcibal, sembla targeta groga per Steve Arcibal. Targeta groga per Steve Arcibal per canviar-se de sabates dins el terreny de joc. Havia d'haver sortit fora. Havia d'haver sortit fora el camp Steve Arcibal per canviar la seva sabata. Ell tan tranquil, el jugador del Futbol Club Barcelona, en l'instant en el que torna la pilota a posar-se en moviment. Era ben 2 minuts de partit aturat després del gol que ha fet Paco Klos. Rondint encara Steve Arcibal, que ha demanat ara permís per entrar en el terreny de joc. L'àrbitre s'hi fixa que no porti cap cosa no normal al davanter del Barça, Steve Arcibal. Avançant Jorge, li ha pres la pilota a Klos, s'acaba a banda pel Valladolid. Hem traspassat ja els primers 10 minuts de partit. Richard endarrere, lluitant Arcibal amb el defensa central Sánchez Valles, i atenció, Klos de nou, canviant cap a l'esquerra, no hi ha arribat a temps Rojo, ha trobat la pilota abans el defensa. Schuster a punt de recuperar. Francis cap a l'esquerra, ara per Jorge. Jorge volia tornar-li a Francis. No és tan possible, avança Schuster per la dreta, ben a prop la línia de fora. Saca la banda pel Valladolid. Saca la banda per López, jugant molt endarrere, el teòric davanter centre del Valladolid. Marcos ha tocat amb el cap, juga Francis. Ara Fil. Saez, que avança per la dreta, el defensa del Valladolid, que puja a l'atac, com si fos Gerardo. Volia deixar a Mágico González. Falta ara mateix de Víctor davant la porteria de Urruti. Lluny encara la pilota de la porteria d'Urruti. Mágico González sembla en principi l'home encarregat de llançar la falta. Ben a prop la pilota també Jorge, ara marxa. Minut 12 de la primera part. La barrera del Barça damunt, gairebé podríem dir, la frontal de l'àrea. Atenció a la falta que llença Mágico González. Gol. Gol pel Valladolid. Gol d'en Mágico. Ha llançat extraordinàriament bé la pilota Mágico González. Urruti no ha pogut fer res. Ha posat la pilota, ha fet anar la pilota a 1 centímetre del pal dret de la porteria de Javier Urruti. Gol així doncs del Valladolid, empat a 1. Ha llançat força bé la falta Mágico González, tot s'ha de dir. Empat a 1 doncs, minut 13, sembla ser que el partit serà mogut. Marcos, resten de tota manera molts minuts de joc encara per endavant. Minuts en el que el Barça pot tornar a fer un gol i guanyar aquest partit decisiu per tal d'assolir el títol de campió de Lliga 4 jornades abans de que acabi la temporada. Schuster ha picat la falta a mig camp en la que ha caigut Marcos. Atenció a Marcos, que ha estat a punt de rematar amb el cap. Klos també ho ha fet, en Klos, però no massa bé. El porter Fenoy, el partit no és massa bo fins ara. Jugades tècniques no n'hi ha, al marge d'aquella que hem vist per l'esquerra entre Julio Alberto i Marcos. Ens ha agradat força. Emoció, això sí. Domini del Barça, encara que de tant en tant doncs el Valladolid també s'apropa, almenys fins l'àrea d'Urruti. I en una d'aquestes jugades en la que els homes de Redondo s'han apropat a la porteria del Barça, doncs ha arribat aquest gol, únic gol de l'equip de Valladolid fins ara.
Mágico González ha fet el gol del Valladolid, clos el gol del Barça. Sánchez Valles ha deixat a Minguella, que li ha tornat. Sánchez Valles endarrere per Jorge. I Francis, que sembla l'home que jugarà al mig de lliure al darrere del tot. Els hi costa els homes de Valladolid transformar el mig camp, almenys ara mateix. No són decidits a apropar-se a la porteria d'Urruti. Pressió en el mig camp del Barça, com ha estat durant tota la temporada que fins ara s'ha desenvolupat. La pilota ha anat fora. Gerardo rebrà l'esfèrica i la posarà en joc. S'acaba la banda, doncs, pel Barça. Fa un quart d'hora que ha començat el partit. Migueli. Julio Alberto. Davant de Julio Alberto, Mágico González. Marcos ha anat a recolzar en el seu company Julio Alberto. Alexanco ara. Marxa cap a mig camp. Schuster a la seva dreta, no li ha volgut donar la pilota. Archibald. I tant Archibald amb Richard. Richard, que no és pas un jugador estranger, és un jugador de casa. Que de fet es diu Ricardo, però que sembla li fa més gràcia que li diguin Richard. O almenys així esportivament el van batejar. Els estrangers del Valladolid, Pato Yáñez de Xile i també Mágico González de El Salvador, tots dos sud-americans. Víctor amb la pilota al peu la posa al lloc on li han fet falta al Futbol Club Barcelona. Víctor Schuster, però la pilota més endarrere veiem a Migueli. I més endarrere veiem les grades plenes, plenes del tot. Víctor, passa de llarg, Schuster. Tractant de trobar el cap d'Alexanco, ha rebut un cop Alexanco. Ha perdut la pilota Archibald davant Jorge. Han d'anar de pressa els jugadors del Valladolid per treure la pilota d'aquí. En zona de perill. Contra la posició, davant la posició de Fenoll. Dona falta l'àrbitre? No. Minguella fora. Fora ha anat la pilota. Marcos ha tocat en darrera instància. Empat a un fins ara. Saez. Saez per Aracil. Pilota en darrera per Richard. Hem arribat al minut 17. Cada banda pel Futbol Club Barcelona. Gerardo ha avançat la seva posició. De nou la pilota ha anat fora. López ha tractat de desaprofitar la jugada que podia haver iniciat Schuster. Archibald. Gerardo li torna cap al mig per Alexanco. En el centre del camp pot organitzar la jugada d'atac del Barça. Ha deixat a Julio Alberto a prop del defensa del Barça. Pato Yáñez. Continuava Julio endavant. Han caigut amb dos jugadors per terra. L'àrbitre no dona falta. Ha caigut Julio Alberto. L'àrbitre diu s'acaba de meta pel Valladolid. No tenen pressa aquests jugadors. Com sempre, el Barcelona juga amb els quatre homes del darrere. Gerardo, Miguel i Julio Alberto, Alexanco. Juga amb Víctor, Schuster, Rojo al mig camp. Marcos baixant sovintment també a buscar la pilota. Clos i Steve Archibald els més avançats. Pressió en el mig camp quan els jugadors del Valladolid arriben a aquesta zona. Jugades de domini, les que veiem per part del conjunt blaugrana. L'equip de Valladolid amb una pila d'homes al mig. Avançat, de fet, solament Mágico González de tant en tant, perquè també arriba a mig camp per tal de prendre pilota en els jugadors del Barça. Pilota ha sortit fora.
S'encara la meta, doncs, per Fenoy. Arriben en el minut 20 de la primera part. Empat a un fins ara. Richard. Ara Phil. Canviant a la dreta allà on és Saez. Davant Saez, Julio Alberto. Ha donat la llei de l'avantatge a l'àrbitre. Quan havia caigut el jugador Sánchez Valles a terra. Sánchez Valles, que ha xutat amb la cama esquerra, ho ha fet molt fluix, no massa bé, a l'esquerra del porter Urruti. Gerardo. Gerardo per Alex Sanko. Marcos, que com dèiem abans, doncs, marxa de tant en tant a mig camp per tal d'atrapar la pilota i fer-la pujar amunt. Migueli, profunditzant per Archibald, ha posat el peu Richard, la pilota fora. Gerardo. Víctor, s'ha entretingut massa Víctor. I de nou s'acaba la banda pel Barça. Subitment la pilota fora al camp. Gerardo. Per Víctor, ha donat una empenta a Víctor. Ha donat una empenta a Víctor. En el seu marcador, en aquest cas, Minguella. Falta, doncs, contra el Barça. Aquest és Minguella, el capità. Per Fenoy. Fenoy ha posat la pilota en joc deixant-la a peus de Francis. Decididament l'home lliure de l'equip de Valladolid. Alacil volia jugar cap a la dreta. Julio Alberto ha recuperat pel Barça. Marcos. Alexanko. Alexanko endarrere per Víctor, que ha d'organitzar la jugada d'atac. Canviant. Llarg, ha tocat amb el cap. Ha tocat amb el cap el jugador del Futbol Club Barcelona. Rojo, aquí tenim. No ha pogut continuar amb la jugada. S'acaba la meta, doncs, pel Valladolid. Fa molt de temps, fa estona ja, que l'equip de casa, el conjunt del Zorrilla, no ha arribat prop la porteria, a prop la porteria d'Urruti. Carlos Alberto Fenoy, més enllà de mig camp. Molt llarg el seu xut, ha anat fins a la línia de defensa del Barça. Alex Sanko, allunyant el perill. Minguella, ha tocat amb el pit Víctor, i no passa amb la mà com en principi demanaven els jugadors del Valladolid i com en principi ha assenyalat com a falta el senyor Sánchez d'Arminio. Ha fet falta ara sí Schuster. Ha fet falta Schuster, que ha fet caure en el migcampista Aracil. I atenció, perquè la falta que ha de llançar el Valladolid i que ho farà Mágico González és gairebé semblant a la que ha suposat el gol de l'equip de casa. Atenció Urruti a la falta que ha de llançar Mágico. El gol l'ha fet de la mateixa manera, potser un metre més avançat, ara més a prop la porteria, que no pas en el gol que ha fet abans l'equip de Valladolid per mitjà del llançament de Mágico. Problemes, nervis en la barrera del Barça, que no és a punt, segons interpreta el senyor Sánchez d'Arminio. Llença Mágico, ara ha sortit fora. Ara ha sortit fora la pilota. El remat de Mágico González, un pam alt, ha sortit per damunt la porteria d'aquest home. S'acaba de meta, doncs, pel Barça. Urruti ha mirat primer a Gerardo, s'ha estimat més donar la pilota cap a l'esquerra perquè jugui ara mateix Julio Alberto. Ja ha traspassat mig camp al Barça. Rojo, empaitat per Aracil. És a punt de centrar, ho ha fet amb la cama esquerra, córner. Tercer córner pel Barça. De nou, com els dos d'abans, a la dreta el porter Fenoy. Demostra això potser que el Futbol Club Barcelona realitza més jugades de perill per l'esquerra que no pas per la dreta. Ha llançat el córner Schuster, ha tocat amb el cap Alex Sanko. També la defensa i el remat fora. El remat definitiu de Julio Alberto ha anat fora.
just en l'instant en el que arribem en el minut 24. Fins ara un gol pel Barça, l'ha fet Clos. Un gol pel Valladolid, l'ha fet Mágico González. Fenoy se'n va endarrere. Sembla que havia caigut un objecte damunt la gespa. Pica tan força Fenoy. Miguel, hi ha tocat amb el cap. Sánchez Valles, o millor dit Jorge, tractava de profunditzar per Pato Yáñez. Eren fora de joc. Eren fora de joc Pato Yáñez, com molt bé ha assenyalat l'àrbitre. Gerardo, ja en el mig camp del Valladolid. Endarrere per Migueli. Passi llarg de Migueli. No ha arribat a temps Archibald, ha arribat abans, amb avantatge al defensa, però atenció que continua Marcos, avançant per l'esquerra, a punt de centrar. Ha deixat endarrere tres contraris, Marcos. Clos no li ha donat massa bé per Víctor. Ha recuperat Mágico González amb Pato Yáñez. Mágico González deixant la pilota a l'espai lliure perquè hi arribés Yáñez, Pato Yáñez. La pilota ha anat fora. Minguella. No creiem que hagi estat falta, no creiem que hagi estat falta. Ha tocat amb el peu la pilota Schuster i després ha caigut el jugador del Valladolid, Minguella. Primer havia tocat la pilota Schuster i no pas en el jugador. Era distret ara López quan Mágico ha posat la pilota en joc. Schuster. Endavant Schuster. Mágico González ha fet falta. Arriben al minut 26. Falta contra el Valladolid en el mig camp del Barça. Gerardo. Llarg endavant Gerardo per Clos. Clos lluitant amb Sánchez Valles. Julio Alberto. Diu l'àrbitre que continuï el joc. Julio Alberto, remat de Julio Alberto que ha atrapat Fenoy. El remat de Julio Alberto ha estat atrapat per Fenoy. I atenció perquè ara la pilota ha sortit fora. Jorge no ha pogut controlar la pilota. Jugarà Gerardo. Víctor. Gerardo amb el cap. Ha posat el peu Richard. Sacada a banda doncs pel Barça. Archibald. Gerardo. Molt avançat. Gerardo ha centrat. No ha entrat en el primer remat Marcos, potser per no joc. Havia tocat amb el cap Clos en darrere i a la fi Miguel li ha fet arribar la pilota en el porter Fenoy. A punt d'arribar la primera mitja hora de partit. Minguella. Minguella cap al mig per Richard. Tractant d'avançar la seva posició els homes del Valladolid no poden. Julio Alberto en darrere al Ruti. Tranquil·litat en aquest moment. La pressió del domini és molt més pel Barça que no pas pel Valladolid, que es tanca al darrere i que amb un equip així doncs costa molt fer gols. No hi ha creació de joc per part del conjunt de Fernando Redondo. Ha tocat l'àrbitre fins i tot ara la pilota. Clos, atenció, que volia jugar per Rojo, que marxava decididament davant la porteria de Fenoy. Ha deixat sortir la pilota fora Migueli, veient que no s'hi trobava cap contrari a prop. Migueli, pas llarg, com li agrada des de fa un temps, des d'aquell gol sobretot que va fer Archibald davant el València, en un passi des de molt endarrere, des de molt lluny del central Migueli. Minguella, ha posat el peu Clos, veurem si pot continuar el Barça, no. Avança Pato Yáñez. Atenció que marxa dava entremig de Miguel i Gerardo. Ha fet falta Migueli. Targeta groga pel jugador del Barça. Fins ara ha vist targeta groga Migueli fa un instant, ara mateix, i també Archibald abans. També targeta groga pel porter Fenoy quan ha anat a parlar amb l'àrbitre i li volia fer entendre que Clos havia fet el gol amb la mà. No creiem que hagi estat així.
jugant ara mateix a la fil. Recuperant pel Barça Aleksanko i a la fi Urruti, molt valent, s'ha llançat els peus davant el peu de Saez. Julio Alberto. No té massa feina Julio Alberto perquè sovintment avança avui per l'esquerra, incorporant-se a l'atac com si fos l'extrem. En principi Gerardo, o millor dit, en principi Julio Alberto, encarregat del marcatge de Pato Yáñez, Gerardo encarregat del marcatge de Mágico González. Ha de posar la pilota en joc a Fenoy, porter del Valladolid. Mitja hora fa, ara mateix, que ha començat l'encontre. Barcelona 1, gol que ha fet Clos, minut 8. Valladolid 1, gol que ha fet en el minut 12, Mágico González. No ha arribat a temps en Richard. Ha de jugar al Futbol Club Barcelona. Víctor ha deixat la pilota per Gerardo. Migueli, que li torna a Gerardo. Cap al mig, Gerardo per Aleksanko. No es pot badar Aleksanko, que tenia a prop, molt a prop, a dos homes del Valladolid. Marcos lluitant davant Saez. Ha caigut a terra, recupera l'equip de Valladolid. Pilota endavant perquè corrin els davanters i perquè atrapi a la fi Urruti. Altra vegada, Julio Alberto amb l'esquerra, com ja és costum, jugant a Julio Alberto per Archibald, que ha tornat a relliscar. Ha relliscat. Archibald també havia relliscat abans Aleksanko quan ha picat un córner al Barça i tenia possibilitat de rematar. Julio Alberto. És humit el terreny de joc, evidentment, si no relliscarien pas els jugadors del Barça. Ha fet falta Marcos, que lluita avui molt amb el seu defensa davant l'home que tracta d'aturar-lo, Sae. I targeta per Julio Alberto, quan la falta l'havia fet Marcos. Julio Alberto era a prop, però ha estat ell qui ha parlat potser no massa bé davant l'àrbitre, el senyor Sánchez Armiño. Una pila de targetes fins ara. Pel Barça, Julio Alberto, Miguel i Archibald. Camí del minut 32. Primera part encara. Ha tornat a anar a terra Sánchez Valles. En principi, defensa central de l'equip de Valladolid. Avançant el conjunt de Fernando Redondo per la dreta. Arribant la pilota a les mans d'Urruti, que sense problemes ha pogut atrapar. Migueli per Gerardo. Avança Gerardo. De moment no l'amoïnen, encara que s'estima més donar la responsabilitat de pujar l'atac a Aleksanko, que tampoc vol fer-ho, ha deixat endarrere ja, cap a l'esquerra per Julio Alberto. Julio a Marcos. Ha estat falta, ara ha estat falta el defensa davant Marcos, que sembla ser que també s'ha fet mal. Marcos, que ha rebut un cop al peu, ha caigut a terra. I Saez, que ha donat el cop, doncs també s'ha fet mal. Falta contra l'equip de Valladolid, minut 33. Sembla que no és res el que s'ha fet Marcos, tant se val. Falta que llença, o que ha de llançar, Julio Alberto. Ja ho ha fet amb la cama esquerra, ha tocat. Volia jugar amb el taló Schuster. No ha pogut aprofitar el Barça. Fenoy, davant la posició d'Archibald, s'ha estès a terra i ha atrapat la pilota. Archibald pressionant la zona de defenses de Valladolid per tot d'aprofitar tot el que sigui possible. Empat a un fins ara. Fenoy. Té molta força Fenoy. Creiem fins ara que potser Encono era el porter que amb més força realitzava la sacada de meta. Podríem dir a partir d'avui que és Fenoy l'home que té un xut més fort, o almenys és qui fa arribar la pilota més lluny de la seva porteria, l'home que fa arribar la pilota més a prop del porter contrari, en aquest cas Urruti.
Arriba ara mateix el córner número 4, el primer córner a l'esquerra de Fenoy. Quart córner pel Barça. Schuster havia tocat amb el cap ben poc Migueli. Jugant Marcos, canviant el joc cap a l'esquerra, on és Rojo. Rojo que ha de tractar deixant darrere en el defensa. Ho ha fet bé Clos, que ha deixat passar la pilota. Atenció a Marcos, ha arribat abans el porter. Ha arribat abans el porter quan Marcos marxava decidit contra la porteria de Valladolid. Resten ara mateix 10 minuts perquè acabi la primera part. Empat a 1. Pato Yáñez, empaitat per Víctor. Ha fet molta feina Víctor al principi, ara potser ha reposat una estona, aparentment. Miguel indarrere pel porter Urruti. Àlex Sanko. Àlex Sanko avui encarregat de, sovint, organitzar el joc d'atac del Barça. Pilota llarga pel davanter Archibald. També és freqüent que el Barça, mitjançant Àlex Sanko, Migueli o l'home o els homes que es trobin a la línia de defensa, doncs faci arribar la pilota en els davanters d'un fort tret des del darrere. En passis llargs allunyen la pilota de la zona de perill als jugadors de la defensa del Barça. Migueli per Gerardo. Profunditzant Gerardo per Clos. No ha pogut continuar Clos davant Sánchez Valles. Sacada de banda per Gerardo. Té feina avui Gerardo amb les jugades que acaben fora el camp. Víctor, havia jugat abans Rojo. Recupera Mágico González. Atenció que avança i és un home molt ràpid. Mágico González i Pato Yáñez són en principi els homes que més ens fan patir. Víctor per Schuster. Ha posat el peu al defensa Jorge, anant la pilota fora. Gerardo, Migueli, ja en el mig camp del Valladolid. El que us dèiem abans, pilota llarga pels davanters, Clos, Archibald. No han arribat aquests dos homes. Refusen el perill els jugadors del Valladolid. Ha tocat amb el cap Àlex Sanko. Julio Alberto. La defensa del Barça de tant en tant doncs té feina, com en aquests moments. En canvi, el porter Urruti poca cosa ha fet, o li han fet fer els jugadors de Valladolid. Ha rebut un cop a l'estómac Marcos. Ha posat el peu massa enlairat al defensa Saez. Falta, doncs, evidentment, contra l'equip de Valladolid. Sembla que li faltava aire en el jugador Marcos després d'aquest cop que ha rebut en l'estómac per part del jugador Saez. Àngel Mur, per tal de restablir en el jugador Marcos. Li fa agafar aire. Quan sigui a punt, el Barça posarà la pilota en moviment després d'aquesta falta que li han fet a Marcos. Arribant al minut 38 de la primera part. Julio Alberto sembla l'encarregat, i de fet és l'encarregat, de posar la pilota en joc. Ha tocat Archibald, lluita entre Archibald i el defensa Richard, la pilota ha anat fora. Sacada de banda per l'equip de casa. Aquest home que ha tocat la pilota és Aracil. Demanàvem sacada de banda. L'àrbitre ha vist l'empenta que ha donat Archibald en el seu marcador Richard. Ha posat el braç Archibald. No creiem que el senyor Sánchez Arminio donés falta, però sí ho ha fet a la fi. Ara filen darrere pel porter Fenoy. I els homes del Valladolid que no troben el camí per apropar-se a la porteria d'Urruti. Sembla un partit a camp contrari al que juguen els homes de Fernando Redondo, que es tanquen al darrere, que no poden traspassar el mig camp,
que tenen molta feina per arribar endavant. Pressió, domini constant per part del conjunt blaugrana. Sánchez Valles amb la pilota a les mans. Ha tocat Mágico González, aquí tenim a López, que ha caigut a terra López. Marcos. Julio Alberto incorporat a l'atac, Marcos i Julio Alberto. S'arreglen molt, molt bé tots dos, ha centrat Julio Alberto, ha arribat abans Fenoy que no pas el jugador Schuster. O el jugador també del Barça, Clos, que avançaven pel mig. Per tal d'aprofitar la centrada de Julio Alberto. Falten ara mateix 5 minuts perquè acabi la primera part. 5 minuts i haurà acabat el primer temps. De moment i fins ara amb empat a 1. Un gol per Clos, un gol per Mágico González. Jorge endarrere pel porter Fenoy. Xiulets per part dels aficionats que no veuen un bon partit avui. No és un joc agradable el que realitzen els homes que són damunt la gespa. Tractant de jugar al mig camp el Valladolid, ha recuperat Rojo, o millor dit Víctor. Víctor lluita a prop la línia de fora. Saca de banda pel Valladolid, Sánchez Valles, ha tocat amb el cap Gerardo, Víctor amb la cama esquerra. L'àrbitre atura el joc, falta del Valladolid. Minguer l'havia enlairat massa la cama davant la posició que ocupava Víctor. Schuster posa la pilota en joc per Alexanko, incorporat a l'atac, decidit davant la porteria de Fenoy. Marxava pel mig, un passadís havien deixat els homes de la defensa. Víctor no ha trobat a Steve Archibald. Ben segur l'haurà vist, però massa avançat, ha anat el passi i no hi ha arribat. No hi ha arribat Steve Archibald. Camí del minut 42. Jorge endarrere un altre cop. Això ho ha fet un parell de vegades. Jorge, això de donar la pilota al seu porter. En aquest parell o tres de vegades que ho ha fet, doncs ha rebut el xiulet, els crits del públic. Rojo, amb la cama dreta fent arribar la pilota endavant, a Schuster, com si fos l'extrem. Diu l'àrbitre que ha sortit la pilota fora. Diu l'àrbitre que la pilota ha sortit fora. No pot continuar doncs Schuster amb la jugada que tractava d'organitzar, de realitzar per la dreta. Resten ara mateix 3 minuts perquè acabi la primera part. Sembla que el resultat definitiu d'empat a 1. Ha fet falta Julio Alberto. Marxa fora al camp a cercar la pilota Saez. Francis Schuster, prop la situació, el punt en el que ha fet falta Julio Alberto. Francis, Alexanko, amb el cap ha tocat Marcos, no pot continuar Clos, falta de Clos davant López. Contínuament la pilota o bé és fora el camp o és aturada perquè hi ha falta, tant del Barça com del Valladolid. I quan no, doncs pressiona el conjunt blaugrana. Poca cosa més hem vist durant aquesta primera part. Ni una part que ja és a punt d'acabar. Francis marxava cap al mig. Juga Richard. Entre Richard i Minguella. Hem perdut la pilota, l'ha recuperat Gerardo. Per Rojo, l'empaita Richard. Ha posat el peu. Richard primer, després Francis. Gerardo ha anat a terra, també ha caigut Clos. Ball de bastons. I a la fi falta. Ha estat dur el defensa ara. El defensa Jorge ha donat un fort cop a Paco Clos, que l'ha fet caure. Resta un minut ara mateix perquè acabi la primera part. Barcelona 1, gol que ha fet Clos en el minut 8. Valladolid 1, gol que ha fet en el minut 12 Mágico González quan ha llançat una falta. Ara mateix falta pel Barça, Schuster. Julio Alberto
i el porter Fenoy llença Schuster i la pilota ha anat fora, per ben poc la pilota ha anat fora en aquest xut de Bernd Schuster. Potser allargarà l'àrbitre durant un minut o dos aquesta primera part. Ha estat aturat l'encontre un instant quan Clos ha fet el gol, que ha suposat que Fenoy veiés la targeta groga. Quan parlava amb l'àrbitre li deia que havia fet Clos un gol amb la mà. Després Archibald s'ha canviat les sabates. Tot això ha fet que el partit s'aturés durant un minut o dos, que en principi és el que ha de descomptar el senyor Sánchez d'Arminio. De fet, sembla que ja és decidit el resultat de la primera part. Juga Miguel i mentretant Rojo amb la mà sent la pilota, diu l'àrbitre. Tenia la mà, de fet, ben a prop al cos. Podríem haver deixat que continués en Rojo amb la jugada. Saez, lateral dret del Valladolid, per Jorge. Jorge ha deixat a Francis. Francis no ha pogut continuar. Ara sí, en Rojo ha posat el peu. Julio Alberto, Julio Alberto per Marcos, que avança. Té terreny per córrer Marcos. Ha centrat Julio Alberto. Arriba abans Fenoy que no passa Archibald. Migueli, Gerardo, li torna a lateral dret en el central. No se l'ha entès Víctor i Rojo. Entre l'un i l'altre han perdut la jugada que ha iniciat Migueli. Ara mateix minut 46. Ja ho dèiem, ja ho comentàvem, potser un minut més allargaria o dos el partit. Ha fet falta Clos, l'àrbitre no la dona. El que s'hi diu és que ha acabat ara mateix la primera part. Ha acabat la primera part amb el resultat que ja coneixem: Valladolid 1, Barcelona 1. Una primera part que no ha estat massa distreta. Veurem el segon temps què és el que dona de si. Comenci la segona part, que han de jugar els equips de Valladolid i de Barcelona, o els representants de Valladolid i de Barcelona. Fins ara mateix, Valladolid 1, Barcelona 1. No hi ha cap canvi ni en un conjunt ni en l'altre tampoc. I el senyor Sánchez d'Arminio que diu que ara mateix comencin a jugar els 22 homes que són a la gespa. Fenoy, el porter de l'equip de Valladolid, que ha patit sovintment en la primera part, una primera part que no ens ha agradat massa, en la que el joc ha estat avorrit, en moltes faltes de mig camp, d'aquelles de copets, falta, aturar el joc, i on sovintment a la primera part la pilota ha anat fora, com ara mateix. S'acaba la banda ara pel Valladolid, Sánchez Valles en darrere. Pel defensa Francis. Anava la pilota endavant per allà on era Mágico González. Mágico González que no ho ha pogut controlar. Francis de nou, puntada i endavant. Migueli per Julio Alberto. Ha fet possible que no sortís la pilota fora. Rellisquet continua, però ve Julio Alberto. A Marcos a l'esquerra, ha centrat Marcos. Li torna la pilota. Veurem què és el que pot fer ara Marcos. Massa llarg el passi de Marcos a Archibald, massa llarg, molt obert. No és tan possible que el davanter centre del Barça aprofités aquesta centrada de Marcos. El davanter centre del Barça, Steve Archibald. A punt d'arribar al minut 2. Segona part i el porter Fenoy, que ben segur farà arribar a prop la porteria d'Urruti tant com pugui la pilota. Té molta força aquest home. Tocat amb el cap Alexanko. Clos a Marcos. Marcos Archibald. Archibald ha vist bé a Víctor, que marxa per la dreta, davant Víctor Sánchez Valles. I Fenoy, extraordinari Fenoy, que ha atrapat la pilota quan amb el cap era a punt d'assolir un remat a gol Marcos.
fet un bon salt Fenoy, ha atrapat la pilota al vol. Falta, falta davant Schuster. Falta davant la posició que ocupava Bernd Schuster en el mig camp. Rojo, jugant ara mateix per l'esquerra. Ha centrat en Rojo, ha tocat amb el cap clos, ha atrapat de nou el porter Fenoy. Minguella, el capità. Davant Minguella, Rojo. Sánchez Valles, que avança després de que hagi caigut a terra Gerardo. Continua Sánchez Valles, ha tocat en Schuster, li havia pres la pilota, encara que ha anat fora. Arriben al minut 3 i mig. Gerardo, que agafa la pilota amb la mà, la recull i realitza ara mateix la sacada de banda corresponent, jugant a Schuster. Atenció a Schuster, que pot centrar, ho ha fet arran de terra, ha tocat el defensa, no ha pogut rematar cap company de Schuster. Clos ha recuperat, Rojo joc molt embolicat. Rojo avança, li ha pres la pilota Sánchez Valles. Li ha pres la pilota Sánchez Valles, encara que ha fet falta. Ha fet falta, que ha de llançar l'equip blaugrana. El públic no ho ha vist ara massa bé. Per això ha xiulat i per això no ha estat d'acord amb el que ha dit l'àrbitre. Víctor. Julio Alberto, davant Mágico González. Fixeu-vos, una pila de jugadors del Valladolid a la línia de defensa. Marcos per Julio. Julio Alberto, que ha centrat amb la cama esquerra, directament fora. Directament fora, ha anat la pilota en aquest centre-xut de Julio Alberto. Fenoy, que li diu a l'àrbitre que aturi. El rellotge, havia caigut un objecte damunt la gespa. Alexanko, tocat amb el cap. Archibald, empaitat durant tot el temps per Richard, en el moment en què Schuster ha rebut un fort cop i Julio Alberto deixa a Urruti. Urruti per Gerardo i Schuster, que és encara a terra. Schuster, que ha rebut un cop, hem vist molt bé com li han fet mal a Bernd Schuster. L'àrbitre, que no ha donat falta, que no ha dit res, que ha deixat continuar el joc i que ara ha d'aturar el partit perquè sigui atès Bernd Schuster. Ha rebut un cop, sembla, en el turmell esquerre, a la cama esquerra. És tractat Schuster per Àngel Mur. I ja hem traspassat el minut 5. 5 i mig, ara mateix, de la segona part. Víctor Fenoy no sembla que estiguin d'acord amb el que discuteixen. A tot i això, el partit aturat. La primera part ha passat també del minut 45, teòricament, moment en el que ha d'acabar la primera part, o ha d'acabar una de les parts. Sacada banda pel Valladolid. No ha estat falta, no ha donat falta l'àrbitre. Ha de jugar l'equip de casa. Sánchez Valles volia jugar després de que Miguel ha posat la pilota en joc. Miguel i per Julio Alberto. Avançant la seva posició al Futbol Club Barcelona, tractava Archibald de recollir el passe de Julio Alberto. El marcador Richard ha fet sortir la pilota fora. Marcos per Rojo. Rojo li volia tornar a Marcos. Ha endevinat la intenció Arafil, que ha recuperat el joc. De tota manera avança Alexanko, remat d'Alexanko, córner. Remat d'Alexanko. Ha tocat la pilota al porter Yáñez. Córner, doncs.
5è pel Barça. N'ha picat 4 a la primera part del conjunt blaugrana, no n'ha picat cap al Valladolid. A l'esquerra del porter. Ho fet bé el porter, ha realitzat una bona intervenció, és àgil, és a punt de reflexes, Fenoy. Era Alexanko sol per l'esquerra, aquí tenim Alexanko. Ha centrat, ha tocat el defensa Jorge. Altre cop, córner, el sisè. Ara, a la dreta del porter. Marcos. Picat Marcos, a punt estat de tocar amb el cap Migueli. Volia jugar Alexanko. Julio Alberto, com si fos l'home del centre de la defensa, ha donat a Marcos. Marcos ha centrat altre cop, a punt estat d'assolir el remat amb el cap clos. Juga Minguella, la pilota ha anat fora. La pilota creiem que ha anat fora, l'àrbitre diu que no. Avança el Valladolid, atenció al seu contracop. Sánchez Valles ha arribat a temps, ha arribat a temps el jugador del Futbol Club Barcelona, allunyant el perill. Minut 8 i mig. Per tant, veiem a Calderé i també a Carrasco realitzant exercicis d'escalf. Marcos. L'home que ha fet sortir precisament la pilota fora, com si fos el defensa. Rojo. Atenció, perquè Clos ha estat ben a prop d'endur-se la pilota, mentre Archibald i també Richard lluiten per continuar amb el joc. Ha aturat el partit del senyor Sánchez Arminio, dona falta d'Steve Archibald, que lluitava amb Richard, a punt d'arribar al minut 10. El porter Fenoy. Francis li ha donat un altre cop penal. En el porter Fenoy, que ha de realitzar ara la sacada meta corresponent. Més enllà de mig camp. Tocat amb el cap Alexanko. Juga Francis. El lliure del Valladolid. Francis, que li ha donat a López perquè li torni. No saben com fer-ho els homes de Valladolid per traspassar el mig camp. Mentre Saez, davant la presència de Marcos, li tornen al porter. Li tornen al porter Fenoy. Minut 10, ara mateix de la segona part. Juga Minguella. S'incorpora a l'atac Jorge, i quan marxava Pato Yáñez per l'esquerra, l'àrbitre ha aturat el partit. Ha aturat el joc, ha dit fora, fora de joc de Pato Yáñez. Poca cosa ha fet Pato Yáñez i també Mágico González, en principi els homes que més havien de fer patir en el Futbol Club Barcelona. Gerardo. Ha relliscat Clos. Hem vist relliscades sovint dels homes, han relliscat més els jugadors del Barça que no pas els del Valladolid, i el camp és humit tant per un, tant per uns com per altres. És ben curiós. Fenoy, que ha de posar la pilota en joc, que no té pressa. Ara ja per fi. Tocat amb el cap Schuster. Víctor. Ha relaxat, potser, el Futbol Club Barcelona. Ben segur d'assolir avui el títol de campió de Lliga. Jugant a un ritme tranquil, el Barça, sense apretar l'accelerador, reposant, quan resten encara 4 partits perquè acabi la temporada, la joiosa temporada 84-85.
Minguella jugava ara mateix, ha recuperat el Barça, que juga per mitjà de Víctor. Era a punt d'entrar dins l'àrea amb la pilota al peu Gerardo, que ha arribat ben a prop al porter, al porter Fenoy. Gerardo, de fet, defensa, ha arribat ben a prop del porter Fenoy. És demostrat contínuament que no tenen massa feina els defenses del Barça, per això Gerardo, de tant en tant, el Julio Alberto, doncs, s'incorpora en l'atac. Hem arribat ja en el minut 13. Ha tocat amb el cap Alex Sanko. Aquí el tenim. A punt és Mágico González de portar-se a l'àrea de, del Barça. La pilota ha anat fora. Targeta groga per Alex Sanko. Targeta groga per Alex Sanko, ha tocat la pilota amb la mà. Després li ha dit no sabem què a l'àrbitre. I fins ara, amonestats, Julio Alberto, Miguel i també Archibald, i fa una estona, fa un instant, Alex Sanko. Miguel, no ha tingut massa feina avui. Gerardo. Incorporat a l'atac, Miguel, ha arribat fins a mig camp. I avançava ara la seva posició en l'instant en què ha rebut un cop en el peu dret. Marcos. Marcos per Archibald. Endarrere. Per Rojo. O millor dit, per Víctor. Víctor per Rojo, ara sí. Rojo porta embenat el genoll esquerre, Víctor no. Per això... per això no els podem confondre. Jugant el Mágico González. Recuperant Alex Sanko i amb tranquil·litat Julio Alberto. Amb tranquil·litat també es desenvolupa avui el partit entre el Valladolid i el Barça. Ha caigut Julio Alberto. I targeta groga pel jugador del Valladolid. No ha quedat content Julio Alberto del tracte que ha rebut ara del defensa. Julio Alberto que ha centrat directament fora de la pilota. Directament fora. Ha fet anar la pilota Julio Alberto. Fa un quart d'hora que ha començat la segona part. No s'ha mogut el marcador. Fins ara mateix, Valladolid 0, o millor dit, Valladolid 1, Barça 1. Jugant Saez pel mig. Ara Francis. Francis. Cap a l'esquerra Minguella. Ara Phil. Jugant Mágico González davant Migueli. Recuperant Víctor. Alex Sanko. Amb l'esquerra ha xutat Alex Sanko. La pilota ha anat directament fora. És a punt de produir-se ara la substitució que ha previst Terry Venables, entrenador del Barça. Carrasco apareix en el terreny de joc. Carrasco acaba de substituir. Ja he dit Calderé, no sabem pas per què dèiem Carrasco. Calderé acaba de substituir a Bernat Schuster. Calderé pel Futbol Club Barcelona en el lloc de Bernat Schuster. Carrasco també era realitzant exercicis d'escalf, però no ha entrat encara en el terreny de joc. Schuster ben segur ha rebut un cop i per això l'ha fet marxar cap al vestidor Terry Venables. Calderé, doncs, per Bernat Schuster. Camí del minut 17. El partit, gens bo. Potser un dels pitjors que hem vist darrerament, l'encontre d'avui, potser ens recordi de tant en tant el jugat en el nou camp davant el Màlaga. Aquell encontre en el que el resultat definitiu fou de Barça 1, Màlaga 0. Miguel I per Víctor. Víctor, a Miguel I un altre cop.
Potser quan trobin el camí del gol els jugadors del Barça, doncs en facin uns quants més al Valladolid, que poca cosa demostra en l'encontre d'avui. Ben poca cosa ha fet al Valladolid. El Barça ha tingut ocasió de fer més gols en aquell remat en el que Fenoy s'ha lluit, ha fet una gran intervenció. Recordem jugades de domini, jugades de pressió per part del Barça, i no en recordem cap realitzada, protagonitzada per l'equip de Valladolid. El gol assolit al moment de llançar una falta en Mágico González, que ho ha fet molt bé. Ha llançat molt bé la falta en Mágico González. Però a part d'això, res més. Ha tocat amb el cap Alex Sanko. També Clos. I Francis, que li dona a Minguella, recupera Calderé. Atenció que avança Calderé. És a punt d'entrar a l'àrea, córner. Córner pel Barça. El remat de Calderé ha estat desviat pel defensa del Valladolid, Richard. Arriba doncs el córner número 7 contra la porteria de Fenoy. A l'esquerra del porter ha de llançar el córner Víctor. Archibald, l'home més avançat, l'hem vist. Llança el córner Víctor, remat d'Alex Sanko, gol. Gol del Barça, gol d'Alex Sanko. Gol d'Alex Sanko. Atenció, Valladolid 1, Barcelona 2. Gol d'Alex Sanko. Ha llançat el córner Víctor. Ha rematat Alex Sanko. No sabem ben bé si Archibald ha tocat la pilota. El cert és que l'esfèric ha anat al fons de la xarxa. Atenció, que el Barça torna a ser ara definitivament, decididament, campió de Lliga. Gol d'Alex Sanko. Es recupera el domini en el marcador el Futbol Club Barcelona. Arribant al minut 19, ha llançat el córner Víctor, el córner número 7, i ha fet gol Alex Sanko. Golejador Alex Sanko, darrerament fa gols. En va fer dos a Alacant, o en va fer dos davant l'Hèrcules d'Alacant en el partit jugat en un nou camp. Alacant no en van fer cap els jugadors del Barça, i avui torna a marcar Alex Sanko. Valladolid 1, Barça 2. Això ja va bé. Arribant al minut 20, guanya el Barça. Veurem si s'anima ara l'encontre. Veurem també si el Barça pot fer més gols, ara que ja ha trobat el camí, o que l'ha trobat en dues ocasions, fins a aquest minut 65. Minguella, prou actiu, deixa López. López, teòricament, davanter centre del Valladolid, que juga més endarrere que no pas, en principi, tots creiem que podia fer-ho. Avançant Gerardo. Gerardo per Archibald. Archibald a Gerardo. El seu remat ha estat obstaculitzat pel defensa. Tractava de tornar a centrar Gerardo. Archibald ha estat a punt de recuperar. Juga però Minguella. Per Mágico González, no molt ràpid. Pato Yáñez, els dos més avançats, han caigut tots per terra. Recupera Julio Alberto, que li dona a Marcos. Marcos li torna a Julio Alberto, que ara és el capità després de la substitució de Calderé per Schuster. El remat, Archibald s'ha quedat curt ara. S'ha quedat curt Archibald quan podia haver fet gol. Jugant al Valladolid, per mitjà de Saez. Saez, que torna avançant ara, prop la porteria d'Urruti, que ha caigut dins l'àrea. Juga Calderé per Julio Alberto, que ha caigut dins l'àrea Saez, però no pensem pas que hagi estat penal. El remat ha anat fora. El remat del Barça ha anat fora, lluny la porteria de Fenoy. Arribant al minut 22.
López, davanter centre. Fixeu-vos com juga molt endarrere Mágico González, empaitat per Víctor, lluitant amb dos homes, la pilota ha anat fora. Saca de banda pel Valladolid. És Richard. Saez un altre cop. Saez que ha empaitat durant bona part de l'encontre a Marcos. Sembla que ha avançat, o que vol avançar la seva posició el Valladolid ara mateix. Tot just arribant al minut 22. Clos, que marxa endavant. No sap ben bé què és el que ha de fer. S'ha aturat. Sortia molt embalat, però després s'ha aturat. Calderé a Gerardo, falta. Falta a Minguella, ha fet caure en el defensa Gerardo. Llença la falta Calderé cap al punt de penal. No ha pogut aprofitar el remat Clos, tampoc Archibald. Allunya el perill de moment Aracil. Toca amb el cap Julio Alberto. Avançava Mágico. Mágico González, que lluitava també amb Marcos. Ha enlairat molt el peu López, no diu res l'àrbitre. Juga Marcos un altre cop, tractant de posar pau i tranquil·litat en el joc del Barça. Ha recuperat Sánchez Valles, que ha caigut a terra perquè jugui el Barça. Marcos també per terra. El partit no és dur, però hi ha molts cops, hi ha moltes trompades. Sovintment els jugadors van per terra i quan no, la pilota és fora, com en aquest moment. Calderé per Julio Alberto, ara capità del Barça, tractant de trobar la posició d'Archibald. Ha arribat abans el porter, que ha atrapat ben segur del que feia. Resten ara mateix 20 minuts perquè acabi el partit i si tot continua així el Barça serà campió de Lliga. Matemàticament ja no podrà cap equip empaitar i atrapar a la classificació en el Futbol Club Barcelona. Ara mateix 48 punts i 18 positius. Jornada 30 del Campionat Nacional de Lliga. En resten 4 perquè acabi la temporada. Resten 4 partits, el proper a casa, al Nou Camp, davant l'Sporting. I ara mateix, en l'instant en què fem aquest comentari, parlant de que el Barça pot ser campió de Lliga, doncs volem felicitar a la secció de bàsquet que ha assolit la Recopa fa ben poc, guanyant el Falgueiras Kaunas en partit celebrat a Grenoble. Podria ser una setmana joiosa pel Barça, una setmana de dos títols. No és molt freqüent això de celebrar dos títols en 4 o 5 dies. Minut 26 ara mateix. Segona part. Valladolid 1, gol de Mágico González. Futbol Club Barcelona 2. Víctor no ho ha fet bé ara. Ha perdut davant la posició que ocupa Richard. Richard a Francis. Saez i el porter Fenoll. Alexanko que ha recuperat pel Barça. Víctor davant aquest jugador, s'hi troba ara mateix Jorge. Continua a prop Víctor, ha estat fora. S'acaba la banda pel Barça després de que toqués la pilota Minguella. Gerardo. Mágico González, rojo, continua el jugador al Valladolid. Ha sortit molt bé Migueli. Continua a pro López. López per Mágico González, fora de joc pel jugador Mágico González i possiblement també de Pato Llanes. Mágico González, de fet, i claríssimament eren fora de joc, però ens sembla que també Pato Llanes. Poca cosa ha fet aquest jugador internacional amb la selecció de Xile.
Urruti per Julio Alberto. Diuen que ha tocat la pilota amb la mà. Falta, doncs, contra el Barça. Arcil. Minguella. I volia tornar Minguella a Arcil. Rojo. Atenció que juga Marcos. Massa llarg en aquest passi de Marcos a ell mateix. Quan tenia avantatge per arribar en condicions a la porteria de Yáñez. O millor dit de Fenoy. El porter és Fenoy. Clos. Endarrere per Rojo. Calderé. Un canvi solament ha fet el Barça fins ara. Calderé per Schuster en el minut 17, poc abans de que fes gol Alexanko. Un canvi solament en el Barça, cap fins ara per l'equip de Valladolid, que juga en el seu camp de Zorrilla. Just en l'instant en el que arribem ara mateix, en el minut 20, moment en el que ha acabat una jugada de perill davant la porteria de Fenoy, una jugada d'atac realitzada pel Futbol Club Barcelona. Richard, encarregat avui de marcatge de Steve Archibald. Minguella per Mágico González, empaitat per Rojo. Continua avançant l'extrem del Valladolid. Ha perdut, ara ha recuperat el Barça, juga Marcos després d'haver-ho fet Alexanko. Julio Alberto. Ha tornat a relliscar Marcos. El terreny de joc és bé pel que fa a l'alçada de la gespa, però rellisca. Rellisca el camp de Zorrilla. Ben segur que hauran ruixat el terreny de joc els qui treballen a aquest camp. Uns quants dels aficionats que són a la graderia havien demanat ara, xiulant falta possiblement dins l'àrea o penal. No ha anat així, ha caigut el jugador Arcil quan avançava per la dreta, però no creiem que hagi fet cap incorrecció a Alexanko. Arriba ara mateix el primer córner, just quan resta un quart d'hora perquè acabi el partit, contra la porteria d'Urruti. Ha llançat el córner al conjunt de Zorrilla sense fer-ho massa bé. Corre Marcos. Ha tocat Alexanko, li volia tornar. No ha estat possible continuar amb la jugada. Com veiem a Francis. Francis, un home que destacà en el Castella, en l'equip de Madrid, però que en l'encontre que veiem avui davant el Barça doncs no realitza un joc extraordinari. Si bé ha resolt algunes jugades de perill realitzades pel Barça. Francis, l'home lliure de l'equip de Redondo. Richard. Sánchez Valles. Julio Alberto. Fora pel Valladolid. S'acaba a banda per aquest conjunt. Realitzant exercicis d'escalf, el jugador de Valladolid, Eusebio. Eusebio, el 12. Sala, el porter suplent. Víctor, el 14. Penya, el 15. Jugadors suplents de Valladolid. A la banqueta del Barça hi són encara Manolo amb el 12, el porter suplent Amador, i Carrasco amb el 15. Calderé amb el 14 substituït, com sabem, a Berxuster. Minut 32. Segona part. El Barça cada cop més a prop del títol de Lliga. En resten ben pocs minuts perquè sigui oficial aquest títol de Lliga, perquè ja sigui a la butxaca de l'equip d'en Terry Venables. Terry Venables, que ha arribat aquest any i que ha fet campió el Barça. Una temporada extraordinària, la del conjunt blaugrana.
picat el segon córner a l'equip de Valladolid, ha picat el segon córner que ha acabat amb no res. 7 n'han picat al Barça, 4 a la primera part. Ha obert decididament les seves línies, ha avançat la seva posició a l'equip de Valladolid després del segon gol assolit per Alex Sanko. Semblava doncs que els hi anava bé l'empat a 1, perquè no feien res, de fet, per apropar-se a la porteria d'Urruti. Ara sí que sembla que tenen intenció de tornar a empatar. Tenen ganes a Valladolid de guanyar el líder, almenys sobretot de no perdre, i de no agafar així dos negatius. Moment en el que juga ara el Valladolid, minut 33, a prop del mig camp, s'acaba de banda per aquest conjunt. López, tocat amb el cap. Víctor, Calderé, Rojo, arriba Víctor a temps, a prou feines. Rojo, continua Rojo, ja és dins l'àrea, atenció que és dins l'àrea, han deixat endarrere els contraris, el remat de Clos, el xut de Clos, millor dit de Calderé, semblava en principi que era Clos, era Calderé, el remat de Calderé no ha anat dins la porteria per ben poc, Arxibel era a punt de remat, però no ha anat bé aquesta jugada. Rojo ha fet força bé, això sí, avançant per la dreta, deixant endarrere els contraris, centrant bé per Calderé, que venia potser massa esbarat des del darrere i que no ha pogut així fer gol. Resten ara mateix 10 minuts perquè acabi el partit i el Barça sigui campió de Lliga. No cal dir, no cal imaginar com deuen viure els aficionats del Barça aquest encontre a Barcelona, on d'aquí 10 minuts poden sortir tots al carrer amb senyeres i banderes blaugrana. Pot ser una nit moguda la d'avui, a Canaletes, a les Rambles, on es pot celebrar el títol de campió. Atenció, però, que abans el Valladolid encara no ha acabat l'encontre. Encara no ha acabat l'encontre. No cal avançar, doncs, els aconteixements. De moment, i fins ara, tercer córner contra la porteria d'Urruti. Àngel Mur, Schuster també s'ha quedat a la banqueta per veure els darrers minuts de partit. Carrasco, que es mossega les ungles. Julio Alberto ha de llançar la falta. No cal dir que el partit ha estat dolent el d'avui, ha estat dolent l'encontre que estem veient des del camp de Zorrilla, on fa vent i on la nit s'apropa ja i fa més fresqueta que no pas abans a les 5 de la tarda quan ha començat l'encontre. El remat de Rojo ha anat a parar la xarxa per fora quan Marcos demanava la pilota. Minut 36 i mig, Julio Alberto per Urruti, que deu tenir ganes d'acabar perquè ja surti fora l'àrea, avança la seva posició també. Ha recuperat el Valladolid, atenció en aquestes jugades a la que es perd la pilota i on el Valladolid per sortir a contraatac. Julio Alberto allunyant el perill. Ho ha fet bé Julio Alberto davant la posició que ocupava Jorge. Més avançat el joc de Jorge en aquesta segona part que no pas durant els primers 45 minuts. El partit és ara mateix interromput. Substitució a l'equip de casa. Eusebio, amb el número 12, substitueix Saez. Eusebio, amb el número 12, substitueix Saez. Minguella, per Eusebio, precisament. Ara són
3 quarts menys 4 minuts de 7 moment, en el que arribem en el minut 37. 3 minuts perquè acabi el partit al Nova Zorrilla. El Barcelona està guanyant per 1-2 i en aquests moments es troba a 3 minuts de proclamar-se campió de Lliga. El Futbol Club Barcelona està jugant sense la presència de Berxust. Veiem aquí el company Eduard Boet. I ha estat substituït per Calderer. Un dels en aquests moments informadors de TV3 presents en el partit que juga de cara a aconseguir un gol de l'empat. El Barça de Valladolid. Molt profitós de cara a aconseguir salvar havíem perdut en un moment, en un primer instant, imatges de l'encontre al nostre monitor instal·lat aquí en l'estadi de Zorrilla. Havíem quedat un moment aturats en el moment en què continua l'encontre. Juga el Barça per mitjà de Rojo, prop l'àrea, moment en què ha atrapat la pilota Fenoy. Quan aquest es trobava sol davant del porter del Real Valladolid. Poc a poc ens estem acostumant. Arribant al minut 39. Barcelona està guanyant 1-2 quan hi ha pilota llarga. Per Ruti Koche, la banqueta del Futbol Club Barcelona, tots són nervis. Amb crits de que mantinguin la pilota. Seria interessant obtenir, si és possible, la imatge que en aquests moments estem veient a prop de la banqueta, amb tots els jugadors suplents. Juntament amb Terry Vera, els diàlegs. A punt d'acabar l'encontre, el Barça és a punt d'assolir el títol de campió de Lliga. Es viu intensament ara, aquest instant, aquests moments, a Barcelona. És TV3, ara mateix, agafant aquestes imatges i parlant per Barcelona. Atenció, en el moment en el que arriba penal. Atenció, en aquest instant, penal contra la porteria del Barça. Una jugada, realment, som a prop de la jugada. La jugada és dubtosa. Penal fet a López, falten 2 minuts perquè acabi el partit. Veurem qui és l'encarregat de llançar el penal, habitualment és Jorge, encara que veiem Mágico González. Un penal realment dubtós, assenyalat quan era a punt d'acabar el partit. Veiem Mágico González, el jugador que es troba més a prop del punt de penal, encara que insistim, habitualment és Jorge, el jugador del Valladolid encarregat de llançar aquest penal. És Urruti Koetxea que es troba parlant amb l'àrbitre del partit, el senyor Sánchez Arminio. El Barcelona es trobava prop d'aconseguir la victòria. Un penal molt dubtós. Mantenim l'atenció, en efecte, serà Mágico González l'encarregat de llançar aquest penal. Urruti Koetxea sota els pals. Atenció, Mágico. I atura, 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 atura. Atura, Urruti. Atura, Urruti Koetxea. Pot ser decisiu. Urruti Koetxea ha abraçat els seus companys. Urruti, Urruti aturat, ha aturat Urruti, el partit és a punt d'acabar, el Barcelona continua guanyant per 1-2, Calderer lluny el perill, hi ha una emoció indescriptible al camp del Nuevo Zorrilla, Berxuster crides a la banqueta, ha salvat Urruti a la victòria barcelonista, quan refusa fora del camp Julio Alberto, el partit és a punt d'acabar, el partit és a punt d'acabar. Falten 2 minuts perquè acabi el partit i el Barcelona es pugui proclamar campió de Lliga. Hi ha una gran expectació, evidentment, prop de la banqueta del Futbol Club Barcelona. Ha acabat en aquests moments a Santander el partit en la victòria del Racing de Santander. El partit és a punt d'acabar. Es produeix ara un canvi en el Futbol Club Barcelona. Veiem que Carrasco entrarà. Hi ha un canvi. És Carrasco que serà entrarà al terreny de joc. Entrarà per Clos, Clos que ha estat l'autor del primer gol. Hi ha una expectació indescriptible a prop de la banqueta del Futbol Club Barcelona. El partit és a punt d'acabar. El partit és a punt d'acabar.
Passa, un minut falta ara del temps reglamentari. Paco Clos es retira. Veurem si el partit es pot reanudar. Passen ara, en aquests moments es compleix el temps reglamentari, el Barcelona està guanyant per 1-2, el Barcelona està guanyant per 1-2, la pilota controlada per Richard del Valladolid, que intenta penjar sobre el frontal de l'àrea, Alessanco ha refusat amb el cap i intenta Víctor emportar-se la pilota, i a falta del propi Víctor, pilota per Barcelona, el temps ja ha superat el límit del temps. Urruti ha aconseguit aturar un penal que ha llançat Mágico González, un penal que li han fet a López més que dubtós, i sense cap mena de dubte, que Urruticoetxea ha estat una part fonamental a l'hora d'aconseguir aquesta victòria. Servei de porta Urruti, el partit ja està acabat. Acaba el partit en aquests moments, encara que l'àrbitre sembla que no assenyala falta, havia fet sonar el seu xiulet. La pilota arriba per Jorge, que intenta jugar, de refusa Migueli. Arribarà la pilota Minguella, que bombeja. Hi ha tres jugadors del Real Valladolid en fora de joc. Anem a escoltar el que s'està dient a les banquetes. Veiem els jugadors del Barça estan abraçant a la banqueta. Pilota en l'aire, el senyor Sánchez Arminio està mirant el rellotge. Pilota per Carrasco, corre Carrasco. Continua Carrasco, la pilota controlada, s'anirà cap al córner. Intentarà congelar segurament la pilota davant d'ell Minguella. Continua Carrasco. Carrasco sap fer perfectament aquesta jugada, aguantant la pilota, i finalment la pilota que surt fora. Passa ja en dos minuts del temps reglamentari, el Barcelona està guanyant 1-2. Crits de campions, campions per part dels pocs seguidors barcelonistes que han pogut arribar fins a Valladolid. És Carrasco, atenció. I la pilota acaba el partit, el Barça campió! El Barça campió! El Barça campió! El Barça campió, i ara abraçades. El Barça campió, els jugadors al mig del camp s'abracen. Veiem els jugadors abraçats. Víctor, què supone este momento? Víctor. Una alegria. Lo estábamos buscando y lo hemos conseguido. Són les paraules de Víctor. Sánchez, què suposa això per tu en aquests moments? Bueno, això és increïble perquè ha sigut un triomf molt important, i bueno, jo crec que això és la millor recompensa i el millor triomf per tota aquesta nostra afició. Sense cap dubte ja es mereixia aquest triomf. Gràcies, enhorabona. Suposo que el Deré que en aquests moments deu ser l'home més content. Sí, home, imagina, jo sabia que guanyaríem. Ens ha costat, però hem guanyat. Gràcies, que el Deré anem a buscar Alessanco, que és un dels que ha estat autor del gol, aquí al nostre costat. Bert Schuster. Steve Archibald, how do you feel now? Anything. Wonderful. Diu que se sent meravellosament. Urruti. Tu veies... Gavi! Somos campeones! Urruti, tu veies per on anava la pilota. Eh? Tu veies per on anava la pilota, no? Te lo he adivinado, ha quedado tu pelota, mira. No he llegado a la primera. Urruti, vas a ver, por favor. Urruti, Cotxea, perdona un moment. L'eufòria del Futbol Club Barcelona, que anem a seguir cap als vestidors. El Barcelona s'ha proclamat campió de Lliga. El Barcelona campió de Lliga.